Este és un missatge per a tots aquells que el dia 9 de març no celebren el Dia del Pare, sinó la cremà. Per als que no ho donen tot fins que no arriben a la verbena, la plaça o el casal. Eixos que no se'n van de brunch ni de lunch, sinó que fan un esmorzaret. I que quan llitgen what the fuck, lol, oh my god, contesten. Uja! Este és un missatge per a les que divideixen el temps en dies de falles o dies de platja. Per als que sense ser del barri ja tenien un col·lega negre, xino, rata o expert en explosius. Eixos que sense saber què és un foodie saben que la paella sols pot ser valenciana o russa. I un homenatge als que s'arriscaren amb un pentinat impossible i el lluïren amb sentiment. Però sobretot, este és un missatge per a tots aquells que s'armen de valor i diuen: ¡Ya se un pagalló, serà per diner, vinga, va! Lo natural és mostrar-te com eres, com els nostres fartons, sense colorants ni conservants. Fartons Polo, els de tota la vida, els nostres.